quan respiro, només passen calés per la meva ment. No pots fullejar una revista sense veure el meu dors. Pas pàgina i m'oblides, això és el que tu penses, però què passa si a mi et creues? No ho saps per què, però m'enveges, el subconscient et traeix. Qui sóc, no ho saps, has vist on, perquè si no espera què? Ara ja ho sé, sóc el somni de la gent. Tothom vol tenir el meu cos, ja sigui per jugar-hi o per lligar amb tothom. Tanco el gimnàs, el gran esforç de la meva vida. Però quan em miro al mirall, tot té sentit i es fa plausible. És evident que el que interessa és lluir una disfressa que el subjecte en qüestió s'ha d'ajustar a la perfecció. I al meu voltant tot de gretos busquen viure una historieta per vendre's i publicar-la en programes de merda on només fan que discutir-se i que cridar-se quina vida més trista. Més trista. Jo gaudeixo del moment aquesta gent inconscientment creient tenir talent m'estan mitificant. Mai de res. Parlen d'un nou virus que arruïna a tothom. Coses de pobres amb ganes de protestar. N'estic segur, aquí no pot arribar. El meu cos m'aval, això és la meva assegurança. Per què m'hauria de preocupar si la meva feina és distreure'ls del problema? Si surto a la tele ets mirant el que a mi em passa, i mentre se'ls adapten el que els dona la gana. I així un cop més la societat se'n passa, una part també te'n mata traça. I és que sóc un SexSymbol. Tothom pot tenir el seu cos. Mil calcetes mullo jo cada dia al petó. Sóc aquí perquè he nascut així. Sóc el retrat d'un mono. Tot et decideix quan neixes en el fons. És un SexSymbol. Tothom vol tenir el meu cos. Mil calcetes mullaré cada dia al petó. Sóc el retrat d'un mono, tot et decideix quan neixes en el fons.